De publicidad, y como les decía justito antes de irnos, eh, hoy hemos salido a la calle para preguntarle a la gente si creen ustedes que la justicia es igual para todos, teniendo en cuenta todos los datos que hemos puesto sobre la mesa. Vamos a escuchar primero a la gente de la calle y luego otra encuesta muy interesante también. Oy. Veo cosas que no me gustan, yo no creo mucho, ¿eh? creo que no todos somos iguales. ¿eh? No, yo no estoy toqueado, pero eso para. Cosas que veo, cosas que pasan. Para nada. Para nada. No. no. Eso va de cachondeo, ¿no? No creo en la justicia yo. O sea que, más claro, agua, no creo en la justicia. ¿Creen que la justicia está politizada? Que depende de cuál política haya... Claro que sí, claro que sí. Claro, 90%. Sí, sí. Evidentemente. Pues después de los hechos que están habiendo, mmm, se ve que no. Creo, pero creo que hay veces que llega a equivocarse y no es del todo justa también. Piensa que es la justicia es igual para todos? No, pienso que muchas veces según por la persona que sea la justicia varía. Y muchas veces creo que no tendría que ser así que por algo la justicia para algo sirve la justicia y muchas veces nadie la toma en serio. Justicia en este país no hay. Solamente viven los sinvergüenzas, los chorizos, porque está pasando por todos los gobiernos. Mira aquí en Mallorca lo que tenemos, lo que hemos tenido por todas partes. Y así España. No, bueno, y, y en el resto más No vamos. Así que justicia, que no nos digan justicia. No hay justicia. No la hay. No, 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 no creo la justicia para nada. Si digo la verdad, creo que no. No mucho, no. no. ¿Y ¿Piensa que la justicia es igual para todos? No, tampoco. Hay. Bueno, unanimidad de opinión y les puedo asegurar que no hemos seleccionado los cortes de voz. Hemos, a todos los que les hemos preguntado los hemos sacado y esto, son, y esto es lo que nos han contado. También hemos preguntado hoy en la calle cómo creen que debe presentarse el señor Iñaki Urdangarín en los, juzgados, en los juzgados de instrucción número 3 de Palma el próximo 25 de febrero. Un tema que ya estábamos comentando. ¿Debe llegar andando porque es un imputado más o por motivos de seguridad, como se está diciendo, debe llegar en coche? Vamos a ver lo que nos han contestado. Y de arriba con los otros. No por todos eso que que ya sé, ya no son iguales a decir, pero no me gusta, ¿eh? Venga como le dé la gana, pero que devuelva si es verdad que se lo ha llevado todo lo que se ha llevado, sea quien sea, urdan Garín o pelín de los pelotes. Eh, debería de venir como todo el mundo andando, si que a veces no es igual para todos. Y en este caso creo que lo que pasa con urdan Garín es lo mismo que con todo el mundo al final, o se saldrán con la suya o no, pero... No, no lo veo justo. Tendría que venir andando como todo el mundo. Eh, por tema mediático, yo creo que te debería entrar en el coche, porque, claro, ahí, a ser un personaje público, es decir, cuentas tus retractores y la gente que está favorable. Y... Como los otros. Los otros han pillado de Él dos camas, también puede nada, a favor también puede Andando, por supuesto, como todos. Andando, seguridad. Aquí tampoco es una cosa que no creo que le tiren muchas piedras, pero aunque se lo merecería, no, pero andando, como todos los privilegios que está teniendo esta persona y no tiene que tener ningún privilegio porque si ha sido uno más tiene que juzgarse como uno más no con tantos privilegios como le están dando a él y a todos los que lo siguen no hay justicia no la hay no la hay porque a una persona normal la juzgarían de otra manera pero con que es esta persona este personaje que ha metido la mano donde no la tenía que meter ahora todos son privilegios para que no sea tan grave como es este señor se ha quedado muy a gusto hoy delante de los micros de TOT4. Decía otro, otro de los que hemos, eh, otra de las personas a las que le hemos preguntado que al ser personaje público y por todo el tema mediático, pues, no, pues debería entrar en coche y no, y no andando por todo lo que eso conlleva. Pero ha habido muchos personajes, lo comentaba el señor antes, muchos personajes públicos de estas Islas Baleares que han llegado andando. El último caso, el señor Matas, que tanto sí si es inocente como es culpable, el paseillo lo ha tenido que hacer. Jo penso que arribar a Eutonoma, ho molt bé, arribar a peu, com tothom, eh? i, en fi, eh, es prestigi de la justícia espanyola, ara eh, no tens les de dades davant, però està a nivell de repúbliques entre d'Àfrica, tipus, eh, no sé, Níger, etc. Eh? Està eh, molt malament, no? Eh, I per què hem arribat a aquest extrem? Jo no me cansaré de demanar a mitjans de comunicació que cada que informin de jutjats que diguin el nom i de llinatge de jutges. Perquè eh, per saber si un jutge és eh, just, o una altra cosa és que s'equivoqui, eh, tu no pots mirar, no podem mirar una sentència. Hem de mirar 10, 15, 20 sentències. Aleshores tu veus si aquell, aquell jutge eh, té eh, un sentit d'equitat i té una coherència. Perquè en el final... Uh, qui fa justícia, qui impreta justícia, són persones en nom de llinatges, en prejudicis, en una història determinada, la justícia no et seia, i el fet de que diguin, no, és que els tribunals han dit, és que és el jutge o l'audiència. No, no, no. Qui és el jutge, no a millonatges, que va ordenar l'assalt a la Seu d'Uema. Qui és el jutge que ha sentenciat per la tal fiança que ha actuat d'aquesta manera, perquè és l'única manera que tenim, espopulat això, de eh, saber de què van aquests jutges. Perquè quan tu vas a mirar, mama, i aquest jutge per un cas semblant, quina sentència va fer? Ah? Eh? Això és igual que un àrbit, Un àrbit. Uh, se pot equivocar, però per sobre -se, si et jures li has de mirar sa temporada o un parell partit de partits. Sí. Uh, claro, ¿por qué no tienen, jueces uh, no los respetan? Estamos, estamos viendo imágenes de precisamente el pasillo que comentaba antes cuando llegó Jaume Matas en este caso. Para fichar no, Exacto, vostra. no es... tener, no le iban a tirar ni domáticas, ni, exacto. ni preves, esas justamente ni, ni, ahora las, ni las tengo pedres. preparadas. Jaume, eso no se tiene que decir, ah. que me dejas mal a mí ahora. Pero esas imágenes también las tenemos. Pero bueno, esto es lo que quería enseñar para que vierais el montaje que se hizo de todos los medios de comunicación y que quieras o no, también había gente abucheándole... aunque ahora no se oye. Vemos aquí toda la parafernalia de medios de comunicación. Era un inciso porque justo las estábamos viendo ahora. Señor Bonat. No, jo crec que ha d'arribar a peu, com tots els altres, eh? i com, de, com diuen en castellà, on, eh, que està a les verdes i les madures. El senyor Urdangarín està acostumat a realitzar moltes desfilades amb uh, gent que l'aplaudeix i que li diu guapo i viva, i, bueno, i, i en aquests moments pues, no l'aplaudiran, sinó que eh, estaran expectants a un senyor que, que compareix davant davant tot jutge, per tant, jo crec que ha d'arribar a peu. És vera, no sé si era un altre vocal del Consell General dels Poder Judicial, d'Antoni Montserrat, mallorquí, que deia que això és lo de menys, i efectivament és lo de menys, vull dir, com arribes, vull dir, és un, un trajecte molt curt, lo, lo... El de és el que ha a partir de llavors. És el de menys, però en la calle també Sí. Ara, jo vull anar a una segona part molt breument. Hem sentit aquestes intervencions, opinions, testimonis de ciutadans anònims del carrer. I, i, i és el realment preocupant. Vull dir, si està en descrèdit la justícia, el sistema financer, els sindicats, els patronals, el sistema educatiu, la política per la corrupció, i fins i tot la jefertura de l'Estat està davant d'una societat que no creu en res del que el pugui representar. I això és greu. Això és greu perquè la societat, la gent, persones, ciutadans, si han de creure en algo, en algo, que li doni garanties i seguretat. Per tant, jo crec que això és un panorama realment complicat, complicat, i que haurien de haurien d'invertir perquè la gent confiés en, en alguna cosa eh? perquè la gent ha de tenir esperança ah, i després una altra cosa eh? quan parlam de tot això que hem dit abans eh? de tots aquests sistemes que són criticables etcètera, etc. Uh -huh. tots i jo començo, han eh? d'entonar un meu culpa eh? la com una espècie d'altra es primera... de primera... perquè tots hem contribuït a les referències eh? i a la submissió a molt de casos. Perquè aquí, després pareix que només són uns i els altres no. Vull dir, aquí mos han de que la donar la mà no, i dir, escolti, nosaltres hem contribuït a no denunciar, a no senyor... criticar, etcètera, etcètera, etcètera. No? Ja aixar... <laughs> diria que uns més que els altres. A eh, evidentment. A, a vegades parece en que... Uns, amant, que altres, bebeant, uno uno, uns més que els altres... Uns més Uns més que els altres. A vegades parece però que la presunció inocència brilla por su Coincides que en tu, que una societat que no creu en valgo, eh, eh, ha de patir molt, però com bé que el que cregui sigui de veritat i que encarni valors, rectitud, honorabilitat, de la qual, si qualcú traïciona això, ha de ser castigat severament. Joan Miquel, Joan Miquel. Amb que és de més. Me deixes només. Sí. És molt preocupant perquè sempre hi ha sí, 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 algú que en treu profit, això. Sempre hi ha algú que en treu profit, no? Ara, sobre el tema de la rampa famosa i de com ha d'entrar, que això ara pareix que s'entra molt l'atenció, i jo coincideix amb el que s'ha dit aquí. Això és el de menys. Jo diria que ni el, el, el magistrat Garzón, que ara ha estat jutjat, l'han vist passejar pel pas carrer i entrar. Ara, ara la la senyora Maria Antònia Monà, el senyor Jaume Mates, el expresident de la Comunitat Valenciana, el senyor Camps, tothom ho ha fet i, per tant, un tracte de favor d'aquest tipus, d'entrar al cotxe fins al pati dels jutjats, seria una cosa mai vista, mai vista en el lloc de tot Espanya. Per tant, això sí que seria extremadament greu. Però aquest no és el tema. El tema és el següent. El tema és que el jutge que, ha de, que, que instrueix aquesta causa, ell ja sap perquè tothom li ha fet veure, i si damunt de se deixa que se consenten determinades mesures, encara més, ell ja sap que la persona que té allà no és un més, és una persona que ha de tractar diferent. I això sí que és extremadament greu, perquè mos hem de pensar que aquesta és una manera de pressionar en el jutge instructor. I això sí que és una cosa que no s'ha no de consentir. Perquè, efectivament, si qualcú ha faltat la confiança de la ciutadania, si qualcú s'ha prevegut de la seva posició, si qualcú ha, ha fet una cosa mal feta per, per recobrar Eh, eh, que la gent torni a creure en el sistema el sistema té mecanismes per corregir aquestes coses, però pervertir aquesta situació vol que la gent cregui a cegues o que confi no la justícia és una cosa molt sèria i si no creiem en la justícia, si no se'n fa, doncs, pues, eh, escolti això és tendent la responsabilitat d'això. Senyor González eh, jo, jo crec que aquest és un dels problemes de la no de de manca, <coughs> perdoneu de la manca de vertebració de, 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 de la nostra societat. Espanya, en general, eh jo crec que és un, és un, és un greu problema que arrossegant des de fa molt d'anys, de, de dècades, no? Uh, um, respecte als temes d'entrada, de volia, fer, volia fer una broma, no sé si ve el cas, però que si el dia demà massa no la senyora Aina Calvo diria que el senyor Ordangarín vengués en bicicleta, no? Però... Uh, um, Mira, almenys no servirien per a algo los carriles de, bicis que tenemos, exacte, que no s'han costat diners. Estic d'acord en que es, es centrar el debat en com ha de venir aquest senyor, a mi m'ha absolutament igual. No, no lo aquest. quiero centrar, no. pero sí si os lo planteo, sí. porque es cierto que en la calle hay no. sí. mucha Vull Vull dir una cosa que crec que és lo, lo important d'aquesta qüestió i és que, que <coughs> defensar un estat de dret i defensar-se tracta humà i la dignificació de les persones que estan imputades en un delicte i que ja rebran el càstig que hagin de rebre, el retret que hagin de rebre amb una sentència, el que no poden fer és descabalcar-nos d'això per ara dir, com que aquest se n'ha aprofitat de la institució, no sé què, més, que, que li diguin, que, no sé que, que, que l'humilin com en els altres. No, miri, malament sigui aquest el primer cas, el que han de començar a pensar és que ni en el senyor Dangarín, ni en el rei, si arribàs al cas, ni en els darrer de ciutadà d'un dels païs, se'l pot humiliar. De cap manera. És a dir, la justícia és una cosa diferent que això. És dir, les penes de tirar pedrades i de treure la gent amb bordes d'as i tot això, passar història a l'edat mitjana, això ja no existeix. Dit això, també ha que dir i puntualitzar Vam veure l'altre dia, dissabte passat, com venien els socis del senyor Ordangarín a dins tot aquest entramat a declarar, i sa gent no hi va anar ningú a veure-ho. Per què? Per això és la societat. I literal, perquè jo estuve guardia de guardia no, tot el dia allí, des de les 8 menys quarta de la mañana hasta por la noche, no. i y no hi nadie. I per què hacía un frío també, hay que decirlo. Perquè aquí el, el problema no és que hi hagi un delicte econòmic. Si un ciutadà d'Esquerrer monta una fundació per defraudar l'obesa hisenda, Mm, pues, l'investigaran, el condenaran, no ho sabrem mai, o per ventura ocuparà un quatre ratxes a, a dins un titular d'un diari des de que el condemni. El que passa és que aquí s'han fet servir una institució com la monarquia, que està, mm, diguéssim, que s'afonamenta sobre la sa màgia la màgia de que hi creiem i d'aquesta imatge d'aquest plus que tenen el rei i els seus hereus respecte a la resta dels ciutadans, que això és un greu problema que té la monarquia, fer fer con continuar aquesta imatge a una societat que ja no se creu res. I clar, quan se trenca aquesta màgia perquè un senyor fica mà en com si fos el meu veïnat, a ¿Y qué opináis, qué opináis del de caso del tema Garzón? Por ejemplo, un caso que paralelamente a todo lo que está ocurriendo tenemos que se lea una sentencia de 11 años de inhabilitación, por, para recordarlo, por las escuchas ilegales que permitió de los jo... presos del caso Gurtel. ¿Creéis que llama la atención que, por un lado, el juez haya tenido esta sentencia? ¿No tiene nada que ver porque la ley es la ley y el fin no justifica los medios? ¿Qué opináis? Pues yo os canso de... de la justícia és que està polititzada. Està polititzada, els partits polítics, el Partit Popular i PSOE són els que eh, nomenen els fiscals i controlen i nomenen els jutges. A partir d'aquí tot està eh, tot està podrit, d'acord? Perquè quan governen uns, se a perseguir els altres i viceversa. I en el cas de Garzón, senyor Sastre, crec que, de, que del, se del Garzón, la sentència és El senyor Garzón era un senyor de, del PSOE, se va presentar -se a les llistes, per tant, aquest senyor, des del moment que ha estat, ha fet opció política, escolta, això és com en Rafael Pereira, per dir un exemple d'aquí, com pot ser que un jutge estones, faci i després faci d'entrenador...